Sí, tinc el teu correu d'ahir. Les preguntes comencen. Ja comencem? Vale. Ja estem? Doncs molt bon dia, benvinguts i benvingudes. El Departament d'Imatge i So de l'Institut Santa Eulàlia organitza unes jornades tècniques aquest parell de dies que hem anomenat A-Vibes, on gaudirem durant 2 dies de tot tipus d'activitats i obrim el centre de professionals de prestigi del nostre sector. Hem pensat primer, en aquesta ocasió, arrelar aquestes jornades a la nostra ciutat per conèixer de primera mà l'actualitat de l'audiovisual i l'espectacle en el nostre territori. I per això comptem amb representació dels organismes principals de la ciutat relacionats amb l'audiovisuals i els espectacles i que treballen dia a dia perquè Terrassa esdevingui un referent important dintre de la indústria i d'aquest sector. Doncs, primer de tot, m'agradaria presentar-vos la composició de la taula. Tenim la Cristina Brandner, que és la gerent del Parc Audiovisual. Molt benvinguda. Hola, gràcies, Albert. De res. Tenim la Montse Prat, que és la directora de projecció de la ciutat de l'Ajuntament de Terrassa. Hola, bon dia. Tenim el Miquel Àngel Luque, que és cap de redacció del Diari de Terrassa. Hola, bon dia. I tenim la Marta Anyé, que és la directora gerent de la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa. Bon dia a tots, gràcies. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per estar aquí, per donar-li sentit a aquesta taula i per representar el tret de sortida d'aquestes jornades tècniques. Així que agrair-vos molt la vostra participació. Imagino que, per una mica per situar aquesta taula, Terrassa rep l'any 2017, imagino que potser tothom no ho sap, rep la distinció de City of Film de l'Organització de les Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura, la UNESCO, categoria que tenen altres ciutats com Roma, Cairns, Sydney o Katmandú, per citar-ne alguna de les 20 que tenen aquesta distinció també. Però òbviament això ha estat una carrera de fons de la ciutat per convertir-se en un plató de cinema per a grans produccions, i penso que aquí podríem recollir una miqueta el punt de partida d'aquesta construcció de Terrassa com a un open stage per acollir grans produccions. Potser la Montse Prat de l'Ajuntament ens podries donar alguna informació de en quin moment es concep o hi ha aquesta línia cap a que Terrassa esdevingui un referent en la indústria audiovisual i de l'espectacle. Hola, bon dia, gràcies. Començo i dono alguna informació, però jo crec que en aquest cas la meva companya, la Cristina Brandner, gerent del Parc Audiovisual, que va estar també en la gènesi d'aquesta nominació o distinció de Terrassa com a ciutat del cinema, podrà complementar-ho segur. Bé, de fet, la relació de Terrassa amb el món audiovisual i el món de l'espectacle té un històric molt gran, perquè amb elements com pugui ser per la part de la indústria de l'espectacle i de la formació, com pugui ser la seu de l'Institut del Teatre a Terrassa, que des de bon inici hi havia aquí un centre que encara hi és, i per tant la vinculació de la ciutat amb el món de les arts escèniques sempre ha estat molt present. I en el món de l'audiovisual també, des dels mitjans de comunicació, que després la Marta també ho podrà explicar, fins a històric de l'inici del Parc Audiovisual, quan encara no tenia tota l'envergadura que ha aconseguit avui dia, i quan era pràcticament un somni, com una idea que ens va costar molt que impregnés, perquè fins i tot a nivell polític allò va ser un somni d'unes poques persones que van pensar i es van avançar al seu temps i van pensar que podríem en el futur ser una ciutat important en el món de l'audiovisual i del cinema. Van apostar per aquest espai que no sé si coneixeu, que és el Tòrax, on ara hi ha el Parc Audiovisual, i allà van començar d'una manera molt modesta, picant pedra al dia a dia i començant allà a portar productores audiovisuals de petit format, etc., fins a aconseguir el gran centre audiovisual que tenim avui i que en el futur serà un dels pols principals a tot el país.
La veritat és que a Terrassa, igual que activitat cultural, n'hi ha moltíssima també d'audiovisual i d'espectacles. I per tant, en tot aquest teixit és molt necessari disposar de perfils professionals a tots els nivells que puguin donar sortida a aquestes necessitats, no només a nivell intern en la nostra ciutat, sinó també amb tota la projecció exterior que hi ha. És una demanda que ha anat en creixement i que té molts fonaments aquí a Terrassa. Perfecte. Cristina, no sé si vols afegir alguna cosa? Bueno, no, és una mica el que has dit, no? Realment jo crec que el de la ciutat creativa per UNESCO, ciutat creativa de cinema per UNESCO, o sigui, va ser realment una mica la guinda, no? La guinda del que nosaltres ja teníem. Nosaltres sempre dèiem ja érem ciutat de cinema i això va ser com un reconeixement molt important, no? Llavors, com deia l'Àlvaro, en el seu moment, això va ser el 2017, en el seu moment, si no recordo malament, potser hi havia unes 15 ciutats creatives per cinema al món i nosaltres ens vam afegir. Llavors, quins eren els punts forts que nosaltres teníem? Era el parc per una banda i un altre punt fort molt important també era tota la formació que tenim a Terrassa, entre altres vosaltres. No? Vull dir, va ser un dels pilars, o sigui, tots els processos formatius que tenim, no? Des de vosaltres en plan potser més tècnic, a l'ESCAC, la CITEM, la UPC amb el grau també d'audiovisual en plan tecnològic i també molt important tot l'històric de cinema. Hi ha hagut a Terrassa durant molts anys, cents d'anys, moltíssima tradició de cinema amateur. Llavors aquests van ser una mica els pilars en què es va fonamentar la candidatura que al final doncs, es va assolir. No? Llavors, és això. Amb el temps s'ha anat creixent també en aquest sentit, s'ha anat treballant molt, s'han sumat més ciutats creatives. En aquests moments, si no recordo malament, són unes 22 ciutats creatives. Vosaltres, aquest recorregut històric que comença cap als anys 2000, a finals del segle anterior, és cert que la UPC aposta per la creació d'aquests graus de fotografia i multimèdia i de fet a aquests inicis del segle XXI doncs, també el Parc Audiovisual comença el seu... redirigeix l'Hospital del Tòrax que esmentava la Cristina cap al Centre de Producció Audiovisual i de fet nosaltres naixem també el 2006, en aquesta època comença tot el tema de la creació i l'atracció de gent disposada a estudiar aquestes coses i no sé si des dels medis, que representeu vosaltres, el Diari de Terrassa i la Societat Municipal de Comunicació, si també teniu aquesta sensació que es va apostar fort per aquesta via. Sí, jo crec que recordar també que l'any 2000 la Societat Municipal de Comunicació va adquirir el Cinema a Catalunya, va coincidir també amb l'arribada de l'ESCAC a la ciutat, s'anava treballant aquest parc audiovisual, el que més endavant seria el parc audiovisual. Jo crec que va ser com una sinergia de diferents aspectes que van convergir i van fer, i recordo perfectament quan jo en aquells moments estava començant a Canal Terrassa, la televisió municipal, com a periodista, com es palpava aquesta voluntat, que és el que comentava la Montse, aquesta voluntat de fer de Terrassa una ciutat referent en l'audiovisual en molts aspectes. En el nostre cas, ara fa 25 anys que gestionem el Cinema a Catalunya. És un cinema que està al carrer Sant Pere, no sé si el coneixeu, és l'únic cinema que hi ha al casc urbà de la ciutat i va ser una aposta de l'Ajuntament quan aquest cinema anava a tancar, quedar-se'l per poder mantenir i poder seguir oferint cinema al centre de Terrassa. Miguel Àngel? En el nostre cas, jo sempre he pensat que les ciutats s'han de diferenciar i llavors l'aposta pel cinema que ha fet el Terrassa és una aposta que diferencia la ciutat i la posa en una oportunitat a nivell formatiu i a nivell de ciutat bastant important. Terrassa no ha de ser i no vol ser una ciutat dormitori en què la gent vagi a treballar i només acabi aquí per dormir i ja està, i la gent vagi a treballar a Barcelona i vingui aquí. L'aposta per el cinema el que fa és diferenciar Terrassa de la resta de ciutats i llavors si això a més provoca que hi hagi estudiants de fora, com heu dit vosaltres que sou, i veniu aquí i llavors feu ciutat, doncs això en realitat ens beneficia a tots i ens enriqueix a tots. Llavors jo crec que és superimportant que Terrassa sigui la ciutat del cinema i que això es mantingui durant molt de temps i que hi hagi tant per part mitjans, hi hagi equipaments com hi hagi
formació. No? En el cas del diari Terrassa el que fem és posar en valor tot això. Vull dir, al diari sempre que podem parlem del que es fa al Parc Audiovisual, sempre que podem parlem del que fa la Societat Municipal de Comunicació, del cinema, perquè ens interessa com a diari explicar doncs, que aquí a Terrassa estan fent les coses bé i que s'aposta, perquè això ens beneficia a tots, com diem, encara que sigui de retruc, el diari Terrassa també es beneficia d'aquesta aposta. Perfecte, doncs moltes gràcies. De fet, el diari de Terrassa llegia des del 1977, no? que es va treure una mica la gestió del règim. No? Doncs una mica jo afegiria també potser l'ESTAE, no? que també va començar l'any 2000, aquest any 2000 del Cinema a Catalunya i del Parc Audiovisual. L'ESTAE també és un element o és un espai de formació de tècnics de les arts de l'espectacle, no? que forma part de l'Institut del Teatre, no? i de l'OPC. I amb això crec que tenim una idea de com es va gestar tot això, i potser ara seria interessant quina és la situació actual, no? de la creació audiovisual, de l'espectacle. Potser des del Parc Audiovisual podríeu donar-nos algunes xifres de gravacions, rodatges que hi ha, entre altres coses perquè a banda del parc pròpiament, doncs dins del parc també està la Film Commission, no? L'oficina que dona servei, que és un servei de l'Ajuntament, per cert també, sense ànim de lucre, i que dona servei a grans productores o a productores que estan interessades a fer els seus rodatges a la ciutat. Sí, així és. Nosaltres gestionem, com diu l'Àlvaro, també la Film Office, no? Que és el servei que dona l'Ajuntament, que gestionem a través del parc, pels rodatges a la ciutat. O sigui, nosaltres al parc l'any passat, són dades d'ara, l'any passat vam fer 55 rodatges al parc i 87 a la ciutat. Vull dir, entre aquests també molts acadèmics, vull dir, segurament algú de vosaltres també ha fet algun rodatge amb nosaltres, o bé al parc o bé a la ciutat. No? Llavors, dintre dels rodatges que nosaltres fem de tot. Vull dir, a part de ficció, que és com el que més sona, no? Són potser més els titulars, fem molta publicitat, fem tele, fem streamings, fem videoclips, vull dir, és realment molt ampli, no? Que és una mica, d'això també després segurament parlarem, no? Una mica cap a on van els oficis de l'audiovisual. Llavors, a nivell de ciutat és una mica el mateix, són els mateixos rodatges, fem absolutament de tot, i jo crec que si no heu fet cap rodatge amb nosaltres, és interessant que feu algun tipus de rodatge a la ciutat, perquè és on s'aprèn perquè s'han de demanar els permisos a policia, doncs, no sé, per tancar els carrers, per demanar zones d'aparcament, perquè sabeu que quan va a un rodatge és un gran desplegament de molta gent, no? Que si furgonetes, que si camions, que si gent, que si càterings. Llavors, un permís d'aquests a través de la Film Office és molt interessant. No? Llavors, per nosaltres som una mica raros amb això, el parc en gestiona la Film Office. Normalment, com deia l'Àlvaro, ho gestionen directament els ajuntaments, directament doncs, a través del seu servei de cultura o de turisme. Nosaltres ho fem directament al parc perquè també representa una finestreta única de cara al productor. O sigui, el productor ens demana platós i a més ens demana un carrer que s'assembli a no sé quina avinguda de no sé quin país. Doncs intentem que sigui una de Terrassa, no? Que sigui, no sé, el 22 de juliol, m'ho invento, no? O que sigui una zona industrial, doncs també en tenim. Nosaltres sí que és veritat que no tenim unes localitzacions molt espectaculars o molt úniques com pot ser, no sé, la Sagrada Família, no? O les escales de Girona, per dir alguna cosa, però sí que tenim moltes localitzacions, tenim molts recursos. No? Tenim la Masia Freixa, tenim la Seu d'Ègara. Perdó, tinc aquí la cap de cultura, ara m'he de callar la boca. No, de patrimoni cultural. Sí, però que no tenim la Sagrada Família, però tenim coses molt xules. No, tenim coses superxules i també rodem molt a la Masia Freixa. Però això em referia que nosaltres sempre d'alguna forma estem al podi de les ciutats amb més rodatges per això, perquè intentem ser solucionadors als productors del carrer no sé quantos o no sé què, i també a la Casa Alegre també rodem molt, sí, és veritat, no? Masia Freixa. Sí, molt doncs, bueno, això és el que bàsicament seria això, no? Sí, jo crec que sí. Val, doncs no sé si vols afegir alguna cosa. Sí, no. Perdó que t'he interromput. No, jo pensava, clar, mira, precisament el dissabte vam estar a Barcelona a la presentació del Catalunya Media City
que és aquest gran projecte d'audiovisual de país, on hi haurà dues potes principals, una a Sant Adrià de Besòs a l'edifici Turbines i l'altra que serà el Parc Audiovisual de Catalunya precisament, i allà van donar algunes dades superinteressants. Per exemple, doncs, que tot el sector audiovisual significa ja més del 3% del producte interior brut. Si no m'equivoco, Cristina, parlo de memòria, però van dir... 3%, sí. Per tant, és un sector que econòmicament, ja no només culturalment, sinó que econòmicament mou molts diners, perquè hi ha molta indústria al darrere, hi ha formació, com vosaltres, que sou un puntal molt important. No? Afegeixo la comparativa. Sí, mira que agricultura no ho vaig buscar jo. Agricultura és un 4,2, indústria a Catalunya sempre és un 5%. Vull dir, audiovisual és un 3%, vull dir, perquè tingueu una miqueta la comparativa. Sí, o sigui que estem ja per sobre... d'indústria... Sí, una miqueta per sota, però tota la indústria catalana és un 5, en canvi l'audiovisual és un 3. És un 3. Està per sota, però és moltíssim. Està creixent moltíssim. Van donar dades també de la indústria del videojoc. Em sembla que el 50% de llocs de treball del sector del videojoc està aquí a Catalunya. Per tant, és un sector emergent. Jo des del punt per donar una altra referència, des del punt de vista cultural, diguem-ne, i de projecció de la ciutat, hi veig dues coses molt importants. Una, que per tot el sector cultural hi ha, és a dir, el vincle tecnològic amb el vincle talent o creació, penso que és un binomi superimportant que està donant molt bon resultat, perquè tots aquests nous creadors i creadores, pugui ser arts visuals que ara estan en plena efervescència, o grups de música que necessiten doncs, també fer els seus rodatges, fer les seves gravacions, fer els seus clips, en aquest entorn en què tot és audiovisual, el món de la cultura, que no deixa de ser un segell de la nostra ciutat i com ens projectem de cara en fora, necessita moltíssim d'aquest entorn tecnològic per ensenyar al món què són i què fan, no? I per tant, ostres, hi ha un lligam molt estret. Penso que aquí és un camí en el que vosaltres hi esteu situats com un agent molt important, no? Tot el sector formatiu és molt important perquè aquests perfils, després en parlarem, faran falta segur i ja són necessaris, però és que en el futur encara més. De fet, Terrassa ha fet una aposta per la creació del talent, no? I referent al tema dels rodatges, jo no sé si des dels mitjans, no? Tant el diari com la societat municipal, si us trobeu sovint, no? Perquè parlava la Cristina de 80 rodatges aquest any, no? Entenc? Doncs us els trobeu en els vostres desplaçaments? 87 a la ciutat i 55 al parc. Però aquests de la ciutat potser sí que us els trobeu de tant en tant quan sortiu a fer una... Sí, de fet, nosaltres a nivell informatiu ens fem ressò sempre d'aquests rodatges, sempre que sigui possible, moltes vegades per temes de confidencialitat. Si són grans produccions doncs no es pot explicar fins que ja han passat, però sí, ho cobrim sempre i ens en trobem moltíssims. No parlem d'aquests 80 i pico, perquè són moltíssims, i no només és el que deia la Cristina, no només pensem en grans produccions de pel·lícules, sinó en molts anuncis publicitaris. L'any passat, per exemple, es va fer programes de televisió al Parc Audiovisual, es va fer la marató de TV3 aquest any des del Parc Audiovisual, són moltíssims productes diferents. I cada vegada, no tant això, aquests productes estàndards, sinó productes diferents que requereixen moltíssima creativitat, que és d'aquestes coses que a vegades els que portem més anys no tenim tan present i que crec que vosaltres podeu aportar moltíssim en això, en oferir productes molt més creatius i innovadors, que ens han de fer, molt més frescos, que han de fer que aquesta audiència que tenim a les televisions es quedi a veure'ns. Sí que és cert que l'audiència a la televisió varia, no? El jovent ja no veu tanta televisió com la veiem nosaltres i són altres maneres d'abordar. Des del diari també imagino que feu seguiment... Nosaltres, sovint, però com trepitgem bastant al carrer, imagino que com el Terrassa també, doncs ens informen que hi ha molts rodatges. Una altra cosa és que després truquem al Parc Audiovisual i ens confirmin que aquests rodatges estan fent o no. I nosaltres diem, no sabem res, sí, és habitual. Diu, sí? En sèrio? Bueno, més o menys. És que no podem dir res, no podem dir res. No, sí, és evident. El típic és que és això, vas pel mig del carrer, veus que estan descarregant un camió, estan descarregant il·luminació, estan descarregant càmeres i tal, llavors, evidentment, t'acostes al senyor que està al conductor del camió i li preguntes. Llavors, ell t'ho diu, per si ets una mica hàbil, ell t'ho diu, mira, aquí farem una pel·lícula de Netflix i vindrà Mario Casas, aquí està Mario Casas, vindrà d'aquí mitja hora. Llavors,
fas guàrdia allà davant de la casa on està fent el rodatge i trobes el Mario Casas, l'enganxes i et diu 4 coses i tens una mica de sort, si no a qualsevol actriu o actor que passi per allà. Llavors truques a part de visual, et diuen que no poden dir res i llavors al final, com dius sí, ho sé tot, llavors em diuen sí, t'ho confirmo. Llavors aquesta és, siguéssim, la... No, el procés normalment és, nosaltres no podem dir res perquè tenim acords de confidencialitat super estrictes. Vull dir, segons quins contractes, jo quasi que me'n vaig a la presó si dic alguna cosa. Sí, no exagero, quasi que no exagero. Però sí que és veritat, si ha passat això, nosaltres truquem a la productora, escolta, ens deixes dir-ho que ja ha sortit, i em diuen sí, vale, no hi ha problema. Però nosaltres sempre anem a darrere de la productora, del que treu la productora. Nosaltres no diem absolutament res. Llavors, si passa això, ens avancem i si ens deixen ho diem. Si hem parlat amb el Mario Casas, el Mario Casas està dient que sí, que té un rodatge de la mar de maco, que ve amb el seu germà i amb una altra actriu superconeguda i que roden aquí just al centre de Terrassa, al final dius, home, per molt que no vulguis dir-me res, ja m'han explicat tot, però bueno, sempre necessitem la confirmació del producte visual, no? Si el Xavi fa un programa per Movistar aquí a la Masia Freixa i l'entrevisten i estan una hora allà i veus el Xavi, veus l'entrevistador que és el Valdano i estàs allà i estàs mirant el programa i dius, home, per molt que truquis al parc visual i diguin que no, però si estàs mirant que estan entrevistant allà... No diem, jo no sé nada. No sé nada. No, sí que és cert que la veritat és que també som, a part d'això, som preparables i sí que quan, no sé, a banda d'això, doncs sí que de vegades ens informen ja, sabent que els mitjans tenim molt interès en aquest tipus de temes, sí que de vegades sí que ens informen, que aquesta pel·lícula que has estrenat es va rodar aquí, que de fet a vegades no ho sabem, no? Hi ha moltes sèries, moltes pel·lícules que s'han fet aquí en una localització concreta, com deia abans la Cristina, i no ho sabem, tu estàs mirant la sèrie i no saps ben bé què s'ha rodat allà, i són sèries, la veritat, bastant importants de vegades a nivell internacional. Llavors no ho saps, que aquell rodatge s'ha fet a la Riera de les Arenes, no? Sí, o a la Cicot, o no sé, no? Exacte. Llavors ells t'informen i també és el que dèiem abans, una mica de posar en valor la ciutat, que hi ha rodatges internacionals que estan fent aquí i quan ells s'informen, ells s'han estrenat aquesta pel·lícula, aquesta sèrie, que evidentment ho poses en... El que passa aquí, com diem, si són 87 a la ciutat i 55 a part, és que al final és que no et dona marge a parlar de tot, perquè al final és com... Al principi era molt divertit perquè, clar, era com una cada no sé quan, o la que t'entraves, ara ja són tantes que a vegades, hòstia, la gent gairebé les borratxes, no? Una anècdota molt tonta és que teníem un assessor que quan van començar nosaltres el diari de Terrassa ha començat una segona etapa fa 4 anys i teníem un assessor que teníem seguint aquesta nova etapa del diari. Clar, jo li vaig dir, tenim un rodatge i titularem a la portada Netflix roda aquí i tal. Això em va dir, si tu poses Netflix que roda a Terrassa qualsevol cosa, això ho peta, i evidentment ho va petar. O sigui, la sort que tenim també a nivell de mitjans és que quan tu expliques que una plataforma com Netflix està rodant alguna cosa aquí a Terrassa, és evident que això té molts lectors a nivell de xarxes, diguéssim, a nivell de web i evidentment també en el paper, per molt que la gent gran no en sàpiga tal, però si veuen que estan rodant pel·lícules importants aquí en plataformes com Netflix, Prime Video o el que sigui, tothom ja els coneix. Això la veritat a nivell informatiu és molt enriquidor. Continguts molt atractius, no? Sí, a nosaltres ens va molt bé també això. Malgrat no podem dir res, perquè és que no podem dir res, sí que intentem, quan sabem que s'ha estrenat, comunicar-ho. Perquè també sabem que a vegades, quan tallem carrers i no deixem aparcar els veïns i no sé què, també causem molèsties, no? I que això al final suposi d'alguna forma minimitzi aquest orgull de dir, bueno, doncs mira, aquesta sèrie que jo l'he vist a casa a la plataforma, doncs resulta que s'ha rodat allò al costat de casa meva, em va molestar, però bueno, d'alguna forma em sento orgullós d'aquest rodatge. Per tant, també és important aquesta col·laboració amb vosaltres. I només un apunt, que parlàvem d'aquesta confidencialitat. Vosaltres que ara utilitzeu moltíssim les xarxes socials, cada vegada s'està diluint més, perquè a vegades des del parc et diuen no, és que no... i no sé qui fa un tuit, fa un post a Insta, a vegades el mateix protagonista de la pel·lícula o de la sèrie o del que sigui, i llavors ja ho tens a les xarxes i ja està, no? Ha canviat moltíssim. També aquesta part vostra de produir continguts per les xarxes, que jo crec que és molt important, continguts audiovisuals. Clar, no deixa de ser publicitari, no? Al final una miqueta el que dèieu, publicita la ciutat i la col·loca la projecció, exactament. Fantàstic. I una mica encarant-nos cap als nostres estudiants, la pregunta ara
es dirigeix una mica cap a ells, no? I cap a ells i cap a elles. És a dir, de tots aquests rodatges que hi ha a la ciutat, ja sigui al parc o sigui a la ciutat mateix, si hi ha demanda de mà d'obra autòctona, si es necessiten treballadors, treballadores d'algunes característiques, no? Seria interessant conèixer, per donar, segurament potser algú està pensant en dirigir les seves passes una vegada acabi els seus cicles i potser si té aquesta informació podria dirigir-se d'una millor manera. Quines oportunitats per la gent jove hi ha dins d'aquests rodatges que hi ha a la ciutat, si n'hi ha? Seria, no sé si algú... Com ho veieu? Bueno, jo una mica seguint una mica amb les dades que donava abans la Montse, no? O sigui, això ve d'un estudi que fa en el seu moment el Departament d'Economia de la Generalitat, Acció, concretament, vale? I l'estudi diu que a Catalunya hi ha 4.000 empreses audiovisuals i més de 41.000 llocs de treball, no? Amb la qual vol dir que sí, que és una indústria important. Òbviament no és fàcil entrar, però és una indústria important. Llavors tu quan dius 4.000 empreses, com pot ser, no? Tantes empreses, hem de pensar que no només són les empreses de continguts, no? Que a vegades tenim la imatge, no? Que són els que fan els continguts, que òbviament són molt importants, sinó que darrere hi ha moltíssima indústria auxiliar de serveis, que és aquí on realment manquen molts tècnics també. Llavors, serveis és no només per l'audiovisual com l'entenem al puro i duro, sinó també per esdeveniments, per streamings, per mappings, no? A nivell cultural, per fer vídeos corporatius. I un sector molt important també, que nosaltres ho estem veient ara, és el sector tele en directe. Vull dir, a part de la ficció, és un sector que dona moltíssima feina i amb moltíssima continuïtat. Si veieu una miqueta les graelles de les teles, encara que potser vosaltres no veieu tanta tele actualment, o potser ho veieu més per plataformes, però hi ha molts programes diaris que necessiten molts tècnics, que necessiten molt contingut, de forma molt continuada, no? Des de les telenovel·les de la tarda, ho invento, fins al talk show de la nit del Broncano o de no sé qui. Això és cada dia molt consum que necessita des de guionistes, tècnics, càmeres, il·luminadors, maquilladors, molt personal. O sigui, mireu molt cap a la tele. Jo entenc que a vegades potser la ficció és el titular més xulo, no? El titular més com més glamuroso, no? Però hi ha molta feina i molta necessitat és a la secció, diguem, tele i publicitat també. Publicitat també hi ha molta feina. És una mica també el nostre resultat, el que nosaltres veiem, qui ens ve, és molta publicitat i molta tele, i cada cop més tele, perquè és la forma que ells competeixen amb la ficció que ara tots ens hem passat a veure molta ficció a les plataformes, i la tele bé pels mitjans tradicionals, pels TV3 i TV1 tradicionals, o bé per les plataformes. La forma que competeixen és amb aquests grans shows en directe, i això també requereix moltíssima gent. Llavors, a nivell d'ofici, si m'estic allargant una miqueta potser, segons la meva experiència, el que sempre farà falta, sempre, és contingut. La frase aquesta tan manida del content is king és així, tal qual, no? Contingut per tot, des del gran guió per Netflix fins al programa de continuïtat, el talk show de la nit, si vols és més tonto, però també necessita contingut. Sense contingut tot el resto no existeix. I després també tècnics, tota mena de tècnics. Vull dir, ara potser ja no tant, però fa uns anys vam patir una fuga molt important de tècnics cap a Madrid, no? Es van construir molts platós i molts tècnics se'n van anar cap a Madrid perquè realment feien falta, i continuen fent falta molts tècnics de tot tipus, d'àudio, de vídeo, d'il·luminació, de tot. Tot el camp tècnic continua havent-hi molta mancança. Sí, per part nostra també, no? Doncs com a televisió, com a ràdio, també sempre necessitem tècnics de so, càmeres, realitzadors, és un camp molt gran. Productors i productores, sí. I més perquè cada vegada, per exemple, en el nostre cas fem ràdio televisada. Llavors hi ha el tècnic de so, hi ha un realitzador que realitza el senyal de vídeo d'aquestes càmeres d'aquest programa de ràdio. Com que cada vegada tot és més audiovisual, cada vegada es necessiten més tècnics en formació. Des del punt de vista cultural també hi ha tota la part que abans ho deia, aquest vincle amb la creativitat i amb els artistes. Penseu que Terrassa, per exemple, és un cas, però és extensible a tot Catalunya i a l'Estat. Tenim una xarxa d'equipaments culturals molt importants, teatres,
que han de programar cada dia i no només l'Ajuntament, sinó entitats com pugui ser una Jascava, etc. És a dir, Terrassa és una ciutat molt activa culturalment i això comporta unes necessitats. Hi ha perfils com pugui ser el productor d'espectacles, tècnics d'imatge i so, tècnics d'escenografia. Per exemple, a l'Ajuntament també anem bastant necessitats del que són perfils de productors culturals, en el sentit més ampli, tècnics de gestió cultural que puguin des d'encarregar-se de tot el que és el conjunt i la coordinació d'un equipament cultural com pugui ser un teatre, des de la programació fins a la coordinació dels equips, la producció, la coordinació amb els equips tècnics, per exemple, fins a molts altres perfils, activitats que es puguin fer al carrer fins i tot. És a dir, hi ha molta cultura que passa al carrer, festa major i al llarg de l'any, perquè hi ha moltíssimes entitats culturals a la ciutat que fan moltíssima activitat i tot això demana com petits escenaris efímers en el moment que passen aquestes activitats a qualsevol lloc de la ciutat i per tant tu allà has de poder-los donar tots els serveis que ells necessiten, des de la il·luminació, la sonorització, la producció, etc. I per tant són perfils que són molt necessaris i no només a la nostra ciutat sinó a molts altres municipis i indrets. Imagino que també des de l'Ajuntament hi ha també un suport cap a l'emprenedoria, és a dir, també si hi ha alumnes que tenen aquestes inquietuds, si volen crear la seva productora audiovisual, imagino que també tenen suport, no sé si ajuda, algun tipus de subvenció, algun programa que deu haver-hi a l'Ajuntament, potser també? Ara segur que la Cristina ho pot complementar molt més. Nosaltres des de l'àmbit de la cultura tenim unes beques que es diuen Terrassa Crea, que són anuals, i hi ha un dels apartats del Terrassa Crea, una de les modalitats, que és precisament la de l'audiovisual. Llavors aquí també us convido, crec que ara la d'aquest any ja hem passat el termini, però en tot cas són anuals i per tant podeu mirar les bases, us convido a mirar-les perquè aquí hi ha opció també de el que són creacions emergents, per dir-ho així, o persones que tinguin interès en el tema audiovisual, doncs també se'ls fa un acompanyament i després fins i tot hi ha unes residències, és més per la part artística però també entronca amb la part audiovisual, aquesta seria una opció pel que fa a subvenció. I després el parc audiovisual també entroncat amb vosaltres i amb altres centres també s'intenta fer un acompanyament o ajudar en tot el possible que és la formació. Això segur que tu pots explicar-ho millor, Cristina. Potser refereix al lab, no? Al lab, sí, exacte. Nosaltres des de fa ara un parell d'anys tenim un lab virtual que és un centre de producció petitet, de producció virtual. Llavors, quin va ser el propòsit de tenir aquest lab? Bàsicament la formació en tècnics, un altre cop tornem al tema tècnics, en producció virtual. O sigui, la producció virtual, com sabeu, és una mica, per resumir molt, segurament ja sabeu de què va, és el croma en pantalles, diguem, no? O sigui, és filmar un escenari, el que sigui, llavors l'actor està davant i interactua directament amb l'escenari, no? O sigui, és el croma actual. Però sí que vam veure, nosaltres vam detectar al sector que no hi havia aquest tipus de tècnics, perquè segurament ho sabeu, la producció virtual funciona amb el criteri de cinema per pantalles i després amb el criteri de videojocs per lo que és el tema de la integració. Per tant, eren com dos mons paral·lels i llavors el que nosaltres volem fer amb el nostre lab és juntar aquests dos mons. I juntar aquests dos mons vol dir formar a tècnics amb aquests dos mons, que venen segurament del món del videojoc, però que no sabien res de cinema, o del món del cinema, que no sabien res de com funciona el motor de videojocs sobre el qual funciona la producció virtual. Llavors, en aquest sentit, nosaltres ja hem fet bastants cursos per formar en aquest àmbit i és com nosaltres també volem col·laborar en aquesta formació i després també a través de la Film Office, cada cop, o directament amb nosaltres, en part, cada cop que ve algú de vosaltres a fer un vídeo, intentem ajudar dins del que podem, no? Bueno, de fet, aquí teníem preparat això que veieu al darrere no és ben bé real, sinó que és un avatar i surt de la producció
virtual que estava comentant la Cristina i que és un avatar que transmet els moviments que detecta el sensor de la tauleta, i aquesta tecnologia combinada amb el software d'Unreal fa obrir òbviament un ventall de possibilitats en el món i en el món audiovisual, i que per cert és accessible al nostre alumnat prèviament, com bé comentava la Cristina, assenyalament, i s'obre una gran possibilitat. De fet, tant el Diari de Terrassa com la Societat Municipal de Comunicació doncs heu obert, no? Abans esmentàveu, no?, que dins del plató de ràdio heu posat càmeres i feu una ràdio més audiovisual. De fet, tot el món, no?, el periodisme clàssic s'ha hagut de renovar i ha hagut d'afegir aquestes noves tecnologies, i no sé si ens podíeu fer 5 cèntims de com heu vist, no?, vosaltres que porteu tant de temps en el periodisme, doncs, com heu vist aquesta evolució tant en el Diari de Terrassa com en la Societat Municipal de Comunicació. Clar, en el cas de la Societat Municipal de Comunicació crec que ha sigut vertiginós, és a dir, va més ràpid l'evolució de tot plegat, no?, que a vegades nosaltres. Clar, penseu que editàvem amb magnetos amb analògic, vam passar al digital, nosaltres fa 2 anys que vam passar a l'HD, que ja va ser, vam haver de canviar totes les càmeres, tots els equips d'edició, de realització, que ha sigut un canvi molt important, i el que és com més que ens costa més de posar-nos i que ho fem, però sempre anem, jo crec, un pas per darrere, és el tema de les xarxes socials. O sigui, nosaltres fem un contingut per emetre en TDT o en ràdio, però llavors aquest contingut l'hem de difondre per les xarxes socials i ha de ser un contingut específic per xarxes socials. I tot això, a vegades, és el que ens crea més angoixa o ens costa més als professionals que portem més anys, perquè tot va molt de pressa. No només és com ensenyes això per xarxes socials, evidentment no pots ensenyar el mateix vídeo que emets en TDT per les xarxes, com l'ensenyes, però com el fas més curt, més atractiu. Vosaltres, això que sou més joves, que consumiu contingut, suposo, per TikTok, per Instagram, com convertim tot això? És un repte molt important per nosaltres, com convertim el contingut que fem habitualment en TDT per totes aquestes xarxes. Llavors també com a televisió estem en una plataforma que és l'OTT de la xarxa. Nosaltres com a televisió no tindríem sinó una televisió a la carta, i estem a través de la plataforma del Xarxa Més des de fa 2 anys, i allà es poden consultar els nostres programes també a la carta. És a dir, és un procés, tot va molt de pressa i t'has d'adaptar constantment. I ara estem en un punt, no sabem l'any que ve què més sortirà, és anar buscant miques per arribar a la gent. És allò de dir, no pots esperar que la gent arribi a casa, s'assegui al sofà i posi Canal Terrassa, has d'anar tu a buscar-los a través de tots els canals que hi ha. Una mica aquest és el repte. En aquest cas la Societat Municipal ja treballa amb l'audiovisual, potser el Diari de Terrassa el canvi ha estat una mica... El cas del Diari de Terrassa, bàsicament fa 4 anys abans d'arribar a nosaltres, sempre s'havia vist el diari com una cosa de paper, el paper que és el que la gent veu al bar i el que la gent llegeix, però evidentment la gent jove això no ho fa. Els lectors, jo sempre dic que els lectors estan morint, bàsicament, vull dir, els lectors del Diari Terrassa estan morint, per tant hem d'arribar a un nou públic, i el nou públic passa per més enllà del paper. Llavors jo sempre dic que les notícies o la informació que nosaltres fem té diversos canals, com el tema de la comunicació. Llavors un canal és el paper, però hi ha canals que és la web, hi ha canals que són xarxes socials. Llavors distribuïm la informació segons nosaltres volem. No la informació que publiquem al paper és la mateixa que publiquem a la web i no és la mateixa que publiquem a les xarxes. Llavors l'ideal seria que nosaltres amb la informació que tenim triem com volem comunicar les coses en funció del públic que tinguem a cada lloc. Això seria l'ideal. Llavors, quan al tema audiovisual, el que estem derivant, el que estem ara intentant fer és, a banda de les xarxes socials, que ho tenim bastant bé, tenim TikTok, tenim YouTube, tenim Instagram, doncs a poc aquest contingut que estem fent, més enllà de la imatge com a imatge fixa, que tenim fotògrafs molt bons i tal, és intentar aportar vídeo i aportar producte audiovisual. Per què? Doncs
perquè doncs, és el que la gent jove veu i la gent, són vídeos curts i volem arribar i volem informar a través d'aquests vídeos també, per què no? Llavors estem encaminant cap allà. El problema és, evidentment, la capacitat que tenim i quan aportem algú, quan tenim gent jove a la redacció, és molt més fàcil perquè ho tenen molt integrat, perquè ho tenen molt natural, el fer vídeos de xarxes ràpids i tal, és molt més fàcil. A la gent que porta 40 anys en el diari no els hi pots dir que facin un vídeo d'un acte que han fet ara, però sí que és cert que el nostre objectiu és fer entrevistes, doncs les entrevistes que fem l'altre dia, per exemple, a l'Ildami, fem una entrevista, doncs fem un vídeo, fem un vídeo ràpid de preguntes ràpides, un pim-pam, com es diu això? Pim-pam, i fem un vídeo ràpid d'això i arribem a un altre tipus de públic. Llavors aquesta és la idea, incorporar a poc el tema audiovisual, que això entra de vegades en rebuig i amb els periodistes tradicionals que ells escriurien el seu article pel paper i no entenen que amb això no s'acaba la informació. La informació s'ha d'anar per altres canals, i canviar aquesta visió és el que hem de treballar, i per això també els professionals, que a vegades tenim professionals que ara mateix vostres tenim fotògrafs, però sí que és cert que amb els fotògrafs, entre cometes, no fem prou, perquè al final fotògrafs sí que és cert que nosaltres necessitem i tal, però el fotògraf ja s'ha d'acostumar, a part d'anar a fer la foto, a gravar vídeo, perquè si no és que no arriba. I és cert que la gent que tingui el vídeo més incorporat, com podeu ser vosaltres, és molt més fàcil que editeu ràpid, i que és el que nosaltres volem, gent que editi ràpid, que agafi els talls que són els que són xulos per poder arribar, i això, la gent que no sabem d'això, podem fer un vídeo, evidentment, però no arribarem a la qualitat que podeu arribar vosaltres ràpidament, Clar, imagino que s'han obert algunes possibilitats en els medis tradicionals de nous treballs, que abans potser no contemplàveu, no sé si el community manager, imagino que pel tema de xarxes, que en altres plataformes més modernes o més actuals, que han sortit més a l'albir d'aquest creixement digital, doncs ja ho tenen integrat de base. Sorprèn una mica bueno, no sorprèn, però sí que és cert que bueno, si hi ha gent, ara l'actualitat és aquesta, i imagino que si hi ha gent que no està acostumada, s'hauran d'anar acostumant. El que passa que sí que és cert que això m'ha passat, perquè jo vinc del Diari Sabadell, ara estic al Diari Terrassa, sí que és cert que quan hi ha gent jove amb empenta i amb ganes, empeny a la gent de la nostra edat i tal, que té menys possibilitats, i llavors si aprens a fer coses ràpides, a mi m'encanta. Quan jo tenim algú jove a la redacció i de seguida munta un vídeo, munta tal, i fa ràpid, fa bé, i té naturalitat, i això a mi m'encanta, perquè és que jo voldria ser com ell. Llavors vols fer-ho, vols imitar-lo, i té aquesta empenta i té aquesta creativitat, i nosaltres com a Diari Terrassa, ja et dic, en la nova etapa volem arribar a la gent jove, i llavors hem de canviar els temes. La visió que tenen els joves sobre les coses és totalment diferent a la que tens tu, i sempre has fet un article d'una manera i dius, per què no el faig d'una altra manera? Perquè ho diu ell, és que això no es fa així. I per què no? Per què hem de fer com ho heu après tota la vida? No, doncs canviem una mica la manera de veure les coses i aportem coses noves que segurament, i si no arriben no passa res, estem experimentant. A mi m'agrada, jo sempre dic que m'agrada fer bogeries al diari, a mi m'és igual, fem bogeries, per què no? Apostem per la gent jove que tenen ganes de fer les coses i coses diferents, per què no? Clar, en aquest sentit, jo he de dir que les 4 entitats rebeu cada any gent de pràctiques, de fet és molt d'agrair la vostra tasca, però també de l'altre punt és interessant veure que ells també aporten aquest punt de modernitat, d'actualitat, d'intensitat, de motivació. Llavors, sí, de fet, una mica la taula anava per aquí, per obrir una miqueta aquest ventall de possibilitats cap al nostre estudiantat. No sé si voleu fer alguna pinzellada de com veieu el futur. Sí que és cert que estem en aquest procés de la indústria quasi 5.0, en la integració d'aquesta, abans vèiem això del TRC, del FilmLab, la intel·ligència artificial, el Big Data, doncs tota aquesta integració de totes aquestes tecnologies cap a on van, és a dir, en el món audiovisual
quin és el futur, bueno, no que ens espera perquè no som visionaris ni visionàries, però sí que si tenim alguna pinzellada de cap a on ens dirigim o cap a on anem, doncs... No sé, bueno, jo des del punt de vista de boomer, no sé, jo crec que és positiu, vull dir que les noves tecnologies al final són eines, no? Vull dir, són eines que ajuden en general la producció. Llavors, jo crec que per una banda totes les noves tecnologies com la realitat virtual, augmentada, tot això han obert un ventall important de nou entreteniment que fins ara no existia, no? Tot el tema immersiu i tot això, no? Llavors, o tot el tema també de la pantalla virtual, que abans no ho he dit, molt important, dintre d'aquestes 4.000 empreses que hi ha a Catalunya hi ha moltes tecnològiques i moltes que donen serveis, no? Que és el que deia abans, i per això és un dels motius perquè la Fira ICE es fa a Barcelona, per això va venir, i jo us recomano al 100% que aneu a l'ICE, em sembla que hi aneu, no? Sí, no? Que és super interessant. Sí que és veritat que et perds amb tanta tecnologia que no saps on vas, però sí que veus una mica cap a on va una miqueta al futur. Llavors, tornant una miqueta a això, jo crec que tot són eines molt potents que ens ajuden a millorar en quant a la IA i aplicat a audiovisual. Sí que hi ha ara molt debat i molt temor de ara substituirà el guionista, substituirà tot. Home, jo continuo pensant que això serà una eina molt potent que s'ha de regular, això sí que és molt important, i de fet s'està regulant. O sigui, hi ha una llei europea que ara els diferents estats l'estan transposant per regular tot això. Per exemple, ara, no sé si ho sabeu, l'ICA que dona subvencions a pel·lis ja fa signar un certificat conforme aquell guió no està fet a MIA, per exemple. Però sí que és veritat, i que això són conferències justament de l'ICE, tècnics que parlaven, no et substituirà una feina, però sí que optimitzarà processos. Llavors, això segurament hi haurà alguna pèrdua d'un lloc de treball, però en crearà d'altres. Llavors, jo crec que és una mica com la producció virtual. És una eina més superpotent, però no vol dir que no es rodi en escenaris naturals, però sí que anirà molt bé per moltes produccions. És la meva visió, insisteixo, de boomer. En aquest cas, la societat de la nieve, d'un dels grans que ha sortit de l'ISCAC, d'aquí de Bayona, es va rodar en producció virtual. Però també molt localitzacions reals, es va fer a Granada, es va fer a Sierra Nevada. O sigui, era una barreja de producció virtual i real. Vull dir que és una mica això el que també s'està treballant ara. Sí que és veritat que semblava que la producció virtual entraria a saco i llavors deixaria ja sense rodatges, tot es faria virtual, i no ha estat així realment. Perquè al final són eines que es poden aplicar segons quines produccions o segons quines escenes i segons quines no es pot aplicar. És una mica això, crec jo. Són eines superpotents que això destrueixen algun lloc de treball, però també en creen un altre, com és la necessitat aquesta de nous tècnics en producció virtual, perquè no hi havia. En aquest cas, la societat, vosaltres integreu tot aquest tema d'intel·ligència artificial? L'utilitzem en alguns casos per facilitar processos, però de moment estem en un procés bastant embrionari. De fet, fa unes setmanes vaig fer una formació de la xarxa audiovisual local sobre intel·ligència artificial, i és el que comentava la Cristina. No està regulat de moment. Fins i tot es parlava de que t'obligaran, quan tu facis algun projecte audiovisual, a dir que allò ha utilitzat la intel·ligència artificial en algun moment. I és anar coneixent-la i utilitzant-la en alguns processos, però una mica amb peus de plom. És el que almenys fem des de la societat. I en el diari? Vosaltres... En el diari, nosaltres estem en procés ara mateix de fer un canvi de web que ja incorporarà la intel·ligència artificial dintre dels processos que deia la Marta ara, també de simplificar processos i d'eliminar tasques que ara mateix ens constrenyeixen i que ens fan perdre molt de temps. Llavors, l'interessant serà a veure com ho fem, i la idea és aquesta, dedicar menys temps a les coses, que a les tasques que ens ocupen, que no són de valor, diguéssim. Processos mecànics, no? Exacte, i que llavors si podem fer un reportatge d'investigació, necessitem molt temps i no tenim la gent o no tenim la capacitat de fer-ho, doncs aquesta tasca que tenia menys valor, diguéssim, que la faci la... De recerca, per exemple, no? De recerca, de segons quins articles no
tens per què estar redactant-los tu sabent que és una nota que no porta res al diari, no porta res, doncs si ho has de publicar igualment, doncs igual aplicant una mica la intel·ligència artificial te'l redacta una mica i ja està. Vull dir que, i tu acabes, diguéssim, destinat a fer de veritat una producció d'una investigació, d'una cosa que necessitis, una cosa una mica més elaborada, diguéssim. I l'Ajuntament, perquè aquí ja no és només la projecció sinó també la defensa, diguem-ne, no? Perquè també suposa bueno, no? Al final la intel·ligència artificial té moltes vessants i aquesta també n'és una, no? Sí, de fet, com la resta dels companys de la taula, nosaltres des de l'Ajuntament ara estem en una fase de formació, és a dir, de veure com integrem la intel·ligència artificial per facilitar alguns processos, bé sigui doncs, de gestió de cara a la ciutadania i del servei directe que oferim, com també en altres serveis. N'hi ha alguns que s'hi presten més, de fet el propi Ajuntament té un servei de tecnologia i de sistemes que està especialitzat en això i ara tenim per davant el repte d'una estructura molt gran de pràcticament 2.000 treballadores i treballadors, que són moltíssims, veure com entrem en la intel·ligència artificial per revertir-la en benefici de la ciutadania, que és a qui nosaltres ens dediquem. Jo, si em deixes dir una coseta, i faré el contrapunt una mica per la meva vessant humanística, que sempre em surt i em costa molt retenir-la, sobretot pensant en qui ens adrecem, en tot això de la intel·ligència artificial, que jo també boomer i aprenent total, però sí que penso una cosa, i aquests dies en debatíem, per exemple, amb companyes i companys quan fa pocs dies vam fer el Congrés de Dones, Ciència i Tecnologia, que estava centrada en la intel·ligència artificial, i és cert que és una eina molt potent i que l'hem de fer servir moltíssim i ens ajudarà molt i n'aprendrem molt, però penseu que al final al darrere de tota la tecnologia i de totes les màquines no deixa d'haver-hi persones i aquesta intel·ligència artificial se l'educa i qui l'eduquem som les persones, qui aboca la informació a les bases de dades de la intel·ligència artificial som i sereu i sou tots i totes vosaltres i per tant la intel·ligència artificial no és una entelèquia que està allà i que només està al nostre servei, que ens deshumanitza, ens desnaturalitza, ens traurà llocs de feina i farà que desapareguin altres canals d'informació i de relació. Jo penso que justament perquè hi ha la intel·ligència artificial hem d'abogar encara més per aquest perfil més humanístic i més de formació que només podem aportar els que estem al darrere, els que estem i els que estareu en futures generacions creant tot això, els que ho utilitzareu. I abans pensava quan parlava el Miquel Àngel amb el tema del paper, del diari que s'ha perdut. Jo penso que també els que ja venim d'una altra generació tenim una responsabilitat molt gran de, malgrat tot, malgrat aquesta tecnologia, ara em tiraré potser pedres a sobre, però necessito fer-vos arribar el missatge que tot i aquesta rapidesa que necessitem, aquest consum tan immediat, el que ens porten les xarxes socials, hi ha una base molt important que no podem perdre, que és el de llegir. I llavors jo el que us diria és, encara que estigueu tot el dia rodejades i rodejats de tecnologia, si us plau, sobretot els joves i les joves, no deixeu de llegir, llegiu el que vulgueu. Llegiu a les xarxes, llegiu anime, llegiu còmic, llegiu el que vulgueu, però si us plau no deixeu de llegir. Hi ha una dada interessant que és que les biblioteques públiques de Terrassa cada vegada tenen més usuaris i usuàries i les peticions que rebem de préstec, també de gent jove que veiem que té interès en determinats continguts com puguin ser aquests els dels còmics o animes, per exemple, i llibres d'aquest estil, està creixent moltíssim i això és una molt bona notícia i per tant jo us animaria a compaginar aquestes dues vessants perquè això és el que us donarà el fet diferencial. Al final la tecnologia l'aprèn i l'aprèn tothom, però el valor del teu coneixement, que és el que tu sumes al de la tecnologia i el que tu vols fer i complementar, és únic i això és el que et fa diferencial i quan vagis a buscar un lloc de feina i totes de les 10 persones, totes sapigueu fer anar igual una càmera de vídeo, però en canvi l'ús i el contingut que pugui pensar una persona determinada per el seu coneixement i el seu bagatge, el que li pugui donar i la perspectiva que li pugui donar
o les idees que pugui tenir en la seva utilització, això sí que serà únic i això només ho podreu trobar amb la formació, amb la lectura, a través d'internet, com vulgueu, però sobretot aquesta part no la deixeu. Ja està. Fantàstic. Ara que parlaves d'això de les biblioteques, doncs també que és un lloc en el qual tothom pot anar-hi a fer consultes. També m'ha vingut al cap, vosaltres des de promoció de la cultura, també doneu facilitats culturals a la gent. Crec que als 18 anys tenen un any per gaudir dels espectacles. Sí, ho fem també amb el Cinema Catalunya, que ja fa molts anys que es fa. L'any que els joves compleixen 18 anys, durant tot un any teniu accés gratuït al Cinema Catalunya i a molts espectacles culturals de la ciutat, teatres, concerts, etc. Llavors el que és molt fàcil, si entreu, busqueu la informació per la web de l'Ajuntament o veniu presencialment al carrer Font Vella, a l'Oficina de Cultura de l'Ajuntament, al Cinema Catalunya, i podeu tenir molts espectacles gratuïts i altres amb descomptes importants. Sí, hi ha una aposta molt gran per això. De fet, ara que potser estan pensant en crear empreses, també crec que els espais també tenen aquestes possibilitats d'utilització, les diferents sales, la Montcuni també es poden utilitzar, hi ha aquestes possibilitats d'utilització. Així que us animem a que les utilitzeu i que enfortiu els vostres coneixements. I no sé si algú podríem obrir un torn obert de paraula, si algú té alguna pregunta per fer-li a un dels nostres convidats, tant a la Cristina com la Marta, com la Montse, com el Miquel Àngel. No sé si... Digues. Volia preguntar si cada té suficients infraestructures per acollir a produccions produccions que costen Sí. Sí, no sé si et refereix potser a les grans produccions nord-americanes, o sé si et refereix a això. Sí. En principi tenim aquesta infraestructura. Sí que és veritat que normalment les produccions americanes quan venen fan un desplegament molt gran. Llavors ara nosaltres també augmentarem aquesta capacitat, com explicava abans la Montse, amb 2 nous platós, perquè formem part del Catalunya Media City, que és la presentació que es va fer dissabte. Nosaltres som la pota de producció, la pota de platós. Ara tenim 4 i tindrem 2 platós més. I un serà el més gran de tot l'estat, amb la qual en principi sí, nosaltres actualment ja ho tenim, de fet ja hem acollit, nosaltres no ho acollim directament, nosaltres no signem directament amb les productores, sinó signem sempre a través d'una que es diu de service, d'una productora espanyola o catalana que li fa tot el service, que bàsicament és perquè s'hi pot gaudir dels beneficis fiscals, però sí que tenim aquesta capacitat. De fet hem tingut gent de Hollywood bastant coneguda també. De fet, el Parc Audiovisual, que funciona com a tal des del 2005-2006, va acollir moltíssimes produccions, moltes pel·lis s'han fet allà i els que anem de visita sempre tenim la sort de tenir aquesta informació. No sé si hi ha alguna pregunta més, algú està interessat o interessada? No? Sí, veig que hi ha un micro, sí. Gràcies. Com feu des de a Terrassa per incentivar sobretot els joves a les festes majors o en petits convenis així per fer espectacles amateurs, per exemple a la festa major de Rubí incentiven molt els joves a cantar o ballar o fer concerts. Com és el procés d'ajudar els artistes emergents? Sí, és una pregunta molt interessant perquè és una de les nostres inquietuds, com renovar la programació d'aquestes activitats, que sigui una festa major, etc., on sempre hi ha els clàssics, perquè tenim el repte de fer una festa major per tota la ciutat i per tant arribar a tots els interessos, però com integrar cada vegada més aquest talent emergent en concerts, etc. Llavors, això ho fem a través del Servei de Cultura, que s'encarrega d'aquesta programació, i jo el que us convidaria és molts contacten directament o ens contacten a través de via telèfon, de correu electrònic, de xarxes socials, o envien a l'Ajuntament o trucant al 010, és a dir,
a través de qualsevol canal, diguem-ne, oficial, ens podeu fer arribar aquesta petició i nosaltres, amb aquelles amb les que sí tenim contacte, treballem molt estretament amb tota la xarxa cultural de la ciutat i bé sigui doncs, a través d'associacions, d'entitats, jo què sé, des d'un Ateneu Candela fins a moltíssimes, no?, que estan més en contacte amb el jovent i mirem i estem molt receptius. Per tant, si teniu qualsevol proposta, ara ja la festa major d'aquest any jo crec que ja està tancada, no, pràcticament, però bueno, passen moltes coses, no és només la festa major, al llarg de l'any hi ha molta programació, al llarg de tot el calendari doncs, tenim diferents moments en diferents escenaris i per tant doncs, ho necessitem moltíssim, aquesta Sàvia Nova ens va superbé, vull dir que oberts i encantats d'aquestes noves idees. De fet hi ha un teixit associatiu molt important a Terrassa i òbviament hi ha després una sèrie de festivitats que són molt reconegudes, no? I, bueno, la festa major, però també la Fira Modernista o la Setmana del Cinema, el jazz, no? De fet jo crec que aquí doncs, deu haver-hi aquest interès per acollir jovent i talent, no? Local i jove, així que us animem a que contacteu i a veure si us veiem d'aquí poc a les festes. No sé si teniu alguna coseta més per preguntar. No? No? Bueno, doncs res, alguna coseta més que vulgueu dir per tancar la nostra taula? No? Moltes gràcies. Animar-vos a que sigui superbé, que gràcies. Sí, animar-vos a seguir en aquest sector, que és molt bonic. Sí. És difícil, no és fàcil, però és un sector molt bonic. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Ara tanquem la taula, donem el tret de sortida d'aquestes jornades tècniques que continuen durant el dia d'avui i el dia de demà, que acollim doncs, aquests diferents empreses, companyies, productores amb què treballem diferents tallers, així que moltíssimes gràcies Marta Añé de la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa, Miquel Àngel Luque del Diari de Terrassa, cap de redacció, moltíssimes gràcies, la Montse Prat, de projecció de la ciutat, de l'Ajuntament, i la Cristina Brande, gerent del Parc Audiovisual. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres quatre i moltíssimes gràcies a vosaltres també per donar-nos aquesta estoneta per explicar-vos totes aquestes històries i fins a la propera. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.